Llonenques ens demana pas el nostre company Enrique Tena. Es troba a Benicàssim i avui ens proposa fer una ruta per les viles d'estiueig senyorials de les que té la ciutat i nosaltres anem a conèixer-les en primera mà. Connectem amb ell. Bona vesprada, Enrique. On comença la nostra visita avui? Bona vesprada, Joan. Doncs bé, a Benicàssim, amb 30 graus de temperatura, a les portes de la tardor i a les portes de la Villa del Mar, anem a fer un viatge al segle XIX, finals del segle XIX, principis del segle XX, amb Alicia Puig, de la Sèrie Turisme. Hola. Hola, bona vesprada, Alicia. Amb la ruta de les villes que podem descobrir la gent que vinga així? És una ruta impressionant perquè a través de la seva arquitectura, com bé dius, viatges al segle XIX, segle XX, a la famosa Belle Époque, en el qual veus unes arquitectures impressionants en les cases. Perfecte. Hi ha algunes curiositats, no?, que es dividia un poquet el que són les zones, així. Sí, la ruta està dividida en dos parts. Està el que és l'infern, que és on estem nosaltres, és on es fan les festes més glamuroses, fins a altes hores de la matinada, que podríem dir. Que podríem arribar a dir. Sí. Després està el limbo, que el limbo és el que separaria la corte celestial i l'infern, perquè la corte celestial és la zona on estava més la gent de Castelló, on estava la gent un poquit més recatà, i també les villes tenen nom de santa. Anem a entrar cada dins i anem a conèixer en directe una de les villes que tenen nom, en aquest cas és la Villa del Mar. Així estaríem més en la part de l'infern. Per què es deia exactament la part de l'infern, Alicia? La part de l'infern és perquè la majoria de gent que veranejava així, les villes eren més grans, més espectaculars. Dos, la majoria eren de València, de Madrid i algunes de Castelló, i sobretot es deia perquè era on es feien les festes més espectaculars. Quan eixia en Heraldo de Castelló, que era el periòdic. Quasi s'ho muntarien bé a finals del segle XIX. Sí, sí que s'ho muntaven bé. Segle XIX, principis del segle XX. Conta'm, Joan, conta'm. Ens està fent la nostra guia una explicació de categoria, felicita-la, però a banda també felicitats als dos perquè acabeu de fer-se un recorregut, heu pujat l'escala d'esquenes, que semblava que estàvem reproduint el vídeo al revés. Això ha sigut de categoria, però conta'ns, tenim entès que aquestes viles també han sigut escenari de pel·lícula, Enrique. Efectivament, escenari de pel·lícula. Entrem ja des de la Villa del Mar i veieu, perquè aquest tipus de villes i les de tota la contorna ha sigut un set de pel·lícula. Alicia, quin tipus de pel·lícules hem vist així? Doncs mira, s'han gravat diverses. Una d'elles, que és una de les més importants, és Novia a la vista, de Berlanga, que es va gravar en l'Hotel Boramar i en diferents parts de Benicàssim. I després també a Segunda Piel, on va actuar Javier Bardem i Jordi Moyà, i ser de Gerardo Diego. És que som terra d'artistes, ara mateix estem veient tot l'interior, el sostre de la Villa del Mar. Són mansions que estan construïdes a primera línia de la platja, és espectacular, Joan, com bé dius, i ara entraríem en una de les zones de l'infern, on, com veieu, tenim una barra i això seria on la gent començaria a ballar a finals del segle XIX, no? Exacte. De normal sempre eren salons grans, per a poder celebrar tots els còctels, les festes, els balls, fent piano, és a dir, que fent unes festes espectaculars. Vull que vos imagineu, perquè potser Alicia seria una burguesa i podria ser un xic de València, un xic de Madrid, i així estaríem en la barra, que seria on es farien aquestes festes del final del segle XIX o principis del segle XX, no? Enrique. I així tindríem una copa que per aquí seria? Per a la senyora Alicia i el seu acompanyant. Per a la senyora Alicia i el seu acompanyant, què te pareix, Joan? Conta'm. Perquè a l'acompanyant de la senyora Alicia vull fer-li una pregunta, i és que les famílies que originàriament han estat propietàries d'aquestes viles conserven la propietat o totes han passat a mans de l'hostaleria? Efectivament, Alicia, anem ja amb la copa, moltes gràcies. Que com me preguntem des de Plató, si totes les famílies que hi ha així encara mantenen el que són les villes o se dediquen a l'hostaleria també? Algunes villes sí que perteneixen als descendents d'elles, però n'hi ha altres, com per exemple esta, que era d'un alemà, ha passat a ser un restaurant. Ha passat a ser un restaurant. Doncs bé, com veieu així, podem disfrutar de la Villa del Mar, una ruta que es pot fer teatralitzada o normal així a Benicàssim a la plena alta, i ara ens quedem així, el que és la doña Alicia i així el seu acompanyant, disfrutant d'estos 30 graus de temperatura que fa així a Benicàssim.